pastores, àngels, dimonis... Però hi visquen noms. Sí, home, un cop. El dia que toca preparar-ho, llavors sí, posem el nom de tothom. Així és quan arriben els actors ja ho troben tot a punt aquí, en aquestes barres aquí. I tenim en un lloc penjat el que és les túniques de pastors, l'altre d'homes, de dones, els vestits dels àngels, els dels dimonis, el que són fandilles, el que són bruses, tot està classificat. Està penjada. Les coses amb capses, amb els noms, perquè els trobem. Bé, el que passa és això, que és un pèl cansat, però bé, vull dir, un cop ho tens fet, tens els números apuntats, és anar caçant a la gent Perquè tu busques el personatge segons l'escena. Exacte. Vull dir, el tema està en que cadascú té un micro assignat i, clar, com que ens falten medis, perquè només hi ha 10 micros i hi ha molta gent que canta, es tracta d'anar passant el micro de l'un a l'altre. I clar, n'hi ha un que poder surt per la dreta i el següent que necessita està a l'esquerra. També té, sí, tots els micros estan numerats, llavors l'Eduard té l'ordre de qui toca cantar i quin micro porta. Ell té una còpia del guió, jo tinc una altra còpia del guió, llavors anem coordinant. Bueno, tens la inseguretat que potser cau, però no passa res, no. Que professional fent declaracions que queden. Ets un atxa. No, què va? Gens. Ara sí, Millor, ara? Sí? Un, dos. Podries anar millor. Los micrófonos. Ara sí. Ara sí? Perfecte, vale. Els caixons estan allà mateix tota l'estona. No es toca cap caixó. No quadra! No quadra, Pau, no quadra! Això no és posició de la Sagrada Família. La posició de la Sagrada Família està aquí. 85 o 86? I ara... passa que és complexa perquè hi ha molta història i com més sofisticat ho vols fer és com un programa informàtic. T'has de passar moltes hores abans per quan a l'hora de fer-ho és poca cosa, no? Però 36 PCs i Fresnels, que són bombetes incandescents, i després en tenim 15
de leds i 4 barres. I 2 giratoris, bueno, giratoris motoritzats, com li vulguis dir. És molt difícil, sort que tenim el Marc i el Marc ens ajuda i ens posa els inalàmbrics, controla i ho fa tot, però és difícil. Se'ns va presentar l'oportunitat i una oportunitat si no es pot deixar escapar 2 vegades vam dir que sí i enviam el camí del Mas, portar aquests 200 quilos de pes amunt i avall i per sort la tenim. És molt petit, però bueno, tot i sent petit, Déu-n'hi-do, ocupem quasi 40 canals de taula, vull dir, no és una cosa tan petita, cada dia és més professional els pastorets i cada dia la gent demana i exigeix més, per tant es necessita més material per fer-ho. No, hi ha més por per intentar seguir això que no pas per si t'equivoques. Per si t'equivoques seguint donar les entrades i tot això, que no pas per si fas una nota fora de lloc. Sí, jo penso que aquest any ha anat força bé. Visca Naïm! No, el públic imposa sempre, sempre imposa. Però, en fi, mira, intentarem a fer-ho el millor que puguem, no? Cada any és pitjor. És a dir, acabo amb uns blaus tremendos, és horrorós. No vingueu a fer-ho mai, això. Escolta, tu veus el públic des aquí dalt, o què? No, i encara que els vegi no me'ls miro. Doncs en tinc 80 fa 70 anys. I com es portes, bé? Mira, jo de bona gana els portaria molt més, però si no es trau un té de creure a mi, tinc-vos-ho bé per temps, ara, això és una altra cosa. No, paper no me'l sé. Bueno, me'l sé, però invento sempre, invento saco. Tu passes bé o què, dalt de l'escenari? Molt, home, si no, no vindria. Però bueno, qui les passa malament és ell. Em mata dies perquè m'invento coses i llavors no sap què respondre, però bueno. Sort que m'entén, que m'entens. Tema guió no. Tema guió el llegim, sí que el llegim, però l'improvisem cada vegada. Cada dia és una cosa diferent. En vegades que surt depèn. És que t'adaptes molt al que diu el teu company. No sóc l'autor de l'obra, sinó l'autor de l'obra, el que ha creat l'obra, és cadascú dels personatges. Jo crec que tothom, una de les coses que ha aconseguit, potser ha sigut transmetre això, que cadascú, els pastorets musicals són d'ell, que no són d'en Joan Mas, no són de la directora musical, no són de l'orquestra, sinó que cadascú d'ell aporta un fet particular en els pastorets. I aquest fet particular fa que els pastorets siguin com siguin. Si aquesta persona no s'implica, no hi és, els pastorets seran diferents. Existiran, però seran diferents, tindran una altra manera de fer. Llavors, jo crec que tothom té la seva parcel·la, el seu lloc i la seva aportació artística i creativa dels pastorets, i això fa que la gent es senti implicada en l'espectacle i responen molt més a les iniciatives perquè saben que és una cosa col·lectiva, és un projecte col·lectiu, no és un projecte individual per fer un gran espectacle i per vendre'l, sinó que és una cosa col·lectiva i de moment jo crec que estem portant bastant a terme el fet aquest de crear un projecte comú.